Per començar la paella, primer hem de tindre la paella en perfectes condicions. Però el primer que hem de fer una bona fregada. El caldero ha de ser la ideal. La ideal. Per no fallar. I el sabor que mos ha patrocinat la Puigera. I això després no agarra ningú gust, ni sabor, ni res, veritat? No. La deixem bé i ara posarem una unteta d'oli. Ivano! Porta l'oli! Oli! Esta que no es rovella. És molt important tirar-lo antes. Perquè si no l'aigüeta enseguida se rovella el caldero. Ja que anem a tirar-la. Ara ja el tenim preparat. Hem puesto en perfectes condicions. Ai, ahí, ¡Qué maravilla! ¡Qué maravilla! Míralo, míralo. ¡Qué maravilla! Míralo, míralo. ¿Tú esperas que se apunte el ruin? Un caldero d'aquestes característiques. Impossible. Ara ja la tenim a punt per a fregir. Sé que estàs ben a nivell ja, no? Quan tirem l'oli ja ho mirarem. No vendré com se tirava l'oli. Però l'oli està més o menys així, està bé. Està bé, Està bé, Jo pensava que... Està bé, està bé. Està ben nivellat? Ara què? Ara bota-li foc. Estàs dels veïns que mos apresten. Ara què has fet? Li has pegat foc, has tirat la sal? Tenim el caldero nivellat, anem a tirar la carn ja. Ale, pues. Ale, carn. Comienza. Cogemos la carne y anem poquet a poquet tirant-la, no? És que me falta un poquit de foc. Tu, porta un poquit més d'un pell. No estava especialment reservat per avui. Y el secreto de la paella és que la carn Siga ben doradeta. siga ben doradeta. Ara, anem a ficar uns fetxets i algo de pardaler minutet. Pel personal, no? Perquè una fritanga. Quan tenim la carn ben doradeta, fetxem la batxoca. Ale, pues. Fes un meneixonet. Bueno, la tomata ja l'has tirat també, no? Sí. Que se faci un poquet, Ja està. que ja està, la mescles. Ara farem ahir una partaet, que mos vaig a so. I ara l'aigua. Primer li tires el pimentó dolç, poquet, que no s'agarre. I ara de seguida, ja vull tirar a l'aigua. Vale, ja vull. Ale. A poquet. Sempre al centre, no? Hasta esclau. Oh, meu, nen, Veus? I té que arribar a esclau. I ara ja ha començat a bullir. És quan afegirem El garrofó congelat. mai abans. Ara. Sí, senyor. Ara va ser l'hora de fer una trencadeta. Que també és molt important. Vale, anem? Vamos a pasar a publicidad. Anem? Anem. Anem. Y borracho y cantinero seguían pidiendo y pidiendo. ¿Quieres echarte un traste? Un picheu. I una volta bull la paella ja que tasta-la, no? I per això té que vindre el tastador. Com està la paella? Jo crec que està algo dolça. Jo te la salà, Gustosa. Jo te la salà. Gustosa. Bona.
L'opinió de Galler jo crec que va ser la La que no va certa. valer. Bo, I tu dius que està salat, jo crec que està bé. Està allà. Encara tirar l'arròs, no? Eh? Ui, que està pa comprar, no, està per allí. Jo crec que està bé. està bé? Veus, nosaltres a Mimoré, has de fer la paella i tu dones així, l'únic que fan és mamar. Paco, mire tu. Grava el cuiner com a borratxo, grava-lo. Que no, jo per mi està salat. Està gustosa. Que tinc enganyat. Este moment és el moment crític de la paella, eh? Estem gravant. Iñaki, un poc. ¿A que sí? No le pique menos. No, no. O aquí un poc més d'aigua. Ara quan li piquen la cosa sempre xucla la cosa sal. Jo és que la trobo salada, ni aquí em diu que dolça. Però jo t'ho dic jo que... Jo crec que no està bo. Està més fort de salat. Ahora sí que la trobo. Si no, no. Personal, el personal aquí que ara el caldero diu que està un poc salat. Entonces anem a tirar l'arròs i au. Espressi, no t'olvides. El veig sabores. I no el tenia gravat sempre arròs de denominació d'origen, no ens agrada un altre. I ara què estàs fent? El cavalló, no? Cavalló, sí, de paella de Xina que el faig cavalló. Una ratlleta al mig. Mai sabem el que podem... Vas a tirar els 3 quilos? No, perquè hem dit que no mos cap. Pero jefe, ¿dónde me ha dejado la cuchara y cacha que te hemos dejado? Porque es que la peña como que va un poco falta de cucharas y tenedores. Vale. I ara anem a preguntar l'opinió del públic assistent. Un feber de paella. Així tenim a Raulua Opinión buena. i a Xivanet. Xivanet, quina és l'opinió de la paella? Xivanet no vol parlar. Però jo crec que esta paella està de categoria. I ara tenim que posar-hi molt de foc, no? És això? El foc el que sí. Però la primera bollida té que ser forta, no? Mira, Les coses ben fetes, no? tots en casa, Una paella, sap el que té que fer, la paella se fa. No la paella te porta tu. La paella... Una persona fa el que vol realment de la paella. Quan la paella té manejot, no. Tu tens que dur-la. Eres el cuiner més gran d'Espanya, mira-lo. Que no se siente el ambiente. I ara què tenim que guardar? 20 minuts, Simó? No. Ara el que queda és un potet clavaer. Lo que dura un potet. Un potet i au, ara. Què vas a fer ara, Simó? Ara ja rematar-la. Rematar-la? Què li queda a esta paella? La paella hauria d'estar ja mort. L'última bollida forta? No, és que hauria de ja haver-se mort. Tenim algun problema. Tenim sobrecarga en la paella. La paella està per res. Com està la paella, Ximo? La paella està feta ja. Agarra d'allà. I tot molt representatiu i campionat. M'ha faltat a lo millor un pele, però igual que... Passa així, gràcies. La paella està feta. La paella està feta, servida i mitjà. Ah, tipo...